Bon dia, enoturistes, i benvinguts al canal d'Enoturista. Avui, com us hem anunciat a les 12 del migdia, tenim un altre directe previst. Ens agrada molt que aquesta hora del vermut o de l'aperitiu del dissabte, com en vulgueu dir vosaltres, o l'hora de la copeta, de prendre el sol, d'agafar energies, ens puguem connectar i estar tots plegats compartint aquesta estona junts i reflexionant sobre coses que ens interessen relacionades amb el món del vi, però també del turisme, també dels viatges, també de què passarà. Avui tenim un convidat especial, és el Toni Ripoll del celler Pascona, a la Deo Montsant. És un celler que està situat a Falset, que té una llarga tradició familiar, però tot i així relativament jove des que el Toni se'n va fer càrrec una altra vegada per fer una espècie de restyling. Si us aneu afegint, benvinguts tots, gràcies per afegir-vos, esperem les vostres preguntes, gràcies a tots els que ja ens esteu començant a saludar. Amb ell volem parlar de moltes coses, sobretot de la situació d'un celler petit de la Deo Montsant, un cap de setmana en què tots hauríem d'estar celebrant la Fira de Falset, que és una de les fires de vi més importants i amb major tradició. Hola, Toni. Bones. Com estàs? Pues mira, aquí, al lío. A veure, digue'm la veritat, és el teu primer directe? Sí, el primer directe. Què tal, com et sents davant d'això? Bueno, bé, sí. Com estàs aguantant el mòbil? Amb 2 taps de suro i 2 backing box. Aquesta és la realitat que la gent no veu quan fem directes. És a dir, si veiessin el making of, perquè en pantalla se'ns veu relativament, reals, no? No diré bé, diré reals. Però per darrere hem de fer tota una sèrie de coses per enganxar el mòbil, perquè s'aguanti bé, no? T'ha costat? Bueno, fins que he trobat la posició m'ha costat una miqueta, però bueno, bé. Saludo a tota la gent que s'està unint a aquesta hora i si ells també els hi passa que volen dir alguna cosa o fer alguna pregunta al Toni o explicar-nos com es pot fer per aguantar el mòbil millor, totes les coses són benvingudes. Ja s'ha unit, per exemple, al perfil de Sant Tartan i diu Toni transmet ànima als seus vins i, espera't, que l'haig de recuperar, Toni transmet ànima als seus vins quan ha parlat d'ells a Instagram, m'agrada. Sí que és veritat que t'he vist que aquests dies estàs fent vídeos i que estàs comentant cadascun dels vins que tens al celler, no? Sí, estem fent una miqueta de... Ja que no puc sortir a fer la meva doctrina d'ensenyança i pasconització, doncs la faig via reds. Perquè el Toni té una frase que a mi m'encanta, que és més de 25 anys pasconitzant. Què vol dir exactament? Doncs que portem més de 25 anys portant la religió pascona, no? O sigui, el beure vi de la zona de Falset. És a dir, pasconitzar és com abraçar-los a la secta pascona. Bé, més o menys. És una religió vínica. O sigui... És una religió que és benvingut qualsevol que vulgui. Hi ha molta gent que s'està posant en el nostre directe. Per exemple, en el perfil... Espera't, que escolta. El perfil Pallejar Pere diu Toni és un treballador nat de dilluns a diumenge, dedicació plena per la seva passió. És veritat o no? No descanses mai? Això no descansa mai, això. No parem, sempre hi ha molta feina. Vulguis o no, el camp, el celler i després tema d'oficina, despatx i tot això, és que no acabes mai. Però bueno, a veure, el bonic que és que cada dia fas una cosa diferent. Molt bé. El Ramon Margalef diu des de Riudoms, salutació al Pere i companyia. Moltes gràcies a tots els que ens esteu saludant i unint. Amb les vostres preguntes farem encara més interessant l'entrevista. Avui tu i jo potser ens hauríem vist cara a cara a la Fira de Falset. Efectivament. T'imaginaves fa 2 mesos enrere que tenies previst, suposo, anar a ProWein, em sembla, que en vam parlar. Em vas dir, tenia bitllets d'avió, tenia no sé quantes coses. A tu la vida en 2 mesos, com a tots els cellers, els hi ha canviat de dalt a baix, no? Totalment. Cap girat. Ha caigut tot com si fos un castell de cartes, cap avall. És una situació nova, una situació que hem de prendre nota, una situació que serà molt dura, però sort que tenim vi i alegria, tu. Si no, malament. Això és veritat. És a dir, si fóssim un altre sector, però sempre ens quedarà el vi, que vulguis que no, és molt més fàcil de fer portar una situació. Tu fa 2 mesos et trobes amb aquesta història. Com t'ho has fet fins ara? És a dir, abans et feia la pregunta i em feies un buf. Vendes de vi per terra. Totalment. A veure, la manera com estem estructurats nosaltres amb el tema de venda de vins, no? Sí. Quasi el 90% és restauració,
i el 10% és botiga. O sigui, aquest 10% ara mateix ens està... O sigui, és vital, aquest 10% d'ara. O sigui, aquest 10% d'ara estem aguantant gràcies a ells, realment. Abans et preguntava com havies afrontat aquesta situació. Crec que a tots els cellers us ha passat, especialment als cellers petits o com tu, els cellers gairebé unifamiliars, flexibles, que t'has hagut d'adaptar com has pogut. Però una de les coses que he vist que no havies fet és obrir una botiga online. Pot ser? No, això d'internet, la veritat, t'explico. Jo quan vaig agafar les regnes del negoci, l'any 2006, ho vaig enfocar molt al tema d'internet. Jo anava a tot internet, tot venda online, i ho vam fer una botiga online, vam fer tota la pàgina web per vendre internet i tot això, però al final, dintre del que cap, vam pagar molts diners a Google, amb tema AdWords, posicionament de la pàgina, vam estar pagant també en YouTube i històries per estar més promocionats, fins i tot amb aquells Yahoo i com se diuen aquells, Lico? Sí, un nom així. No sé si era Licos o... Sí, un nom així, sí, no me'n recordo. Si algú se'n recorda i ens ho vol dir, algun instagramer, serà benvingut. Aquell cercador estrany. Algo de terra, sí, també, per posicionar els seus buscadors. O sigui, això que és molt vintage, perquè encara hi ha cellers que tenen @eresmas, o sigui, que es veu que venen que no s'han canviat massa, no? Tu en aquell moment ja vas començar a buscar la millor manera de fer la rendibilitat digital. Sí, vaig començar a buscar la venda d'internet i posicionant per internet, però al final vaig descobrir que això no funcionava, que realment el que havies de vendre tu ets tu, personalment, anar i desplaçar, anar al lloc, organitzar tastos, organitzar sopars maridatge, i d'aquesta manera és quan generaves tot aquest rebombori, diguéssim, o aquest moviment pasconitzador, que li dic jo, no? I és cada dia l'insistir, el visitar, trucar a porta, moltes portes fredes, també et diré una altra cosa, perquè vaig començar, o sigui, la primera ampolla de vi del nou projecte Pascona va sortir l'any 2008. Recordem 2008, la gran hòstia de la burbuja immobiliària, la crisi... Tu vas començar en el millor moment. En el millor moment... Amb la crisi més galopant que havia vist mai. 2008 treus la primera ampolla del nou projecte Pascona, perquè, clar, si la gent suma 25 anys pasconitzant, després ho explicarem, això ja ve del teu pare. Tu el 2008 treus la primera ampolla, en el moment més bèstia de la crisi, no? I què et passa llavors? A veure, jo vaig començar l'any 8, realment. El 6 i el 7 van ser proves, però fins al 8 no vam assentar i no vam començar a treure una cosa... Fins que no vam trobar... És això, fins que no trobes el fil per on va, és complicat, començar, la veritat. Però quan vam trobar ja una beta, la mina, saps? Hem trobat una mina, una beta, anem seguint aquesta beta, doncs va ser l'any 8. I quan va ser l'any 8 va ser O sigui, sortia al mercat amb 6.000 ampolles, amb 3 tipus, no, eren 5 vins diferents, i vam sortir amb 6.000 ampolles. Aquestes 6.000 ampolles me van costar 10 i ajuda fer-les, vendre-les en un any. Però a partir del 2010 la cosa vam començar a incrementar, que ara mateix estem en una producció de 100.000. És a dir, de les primeres 60.000 que vas sortir fins a les 100.000 actuals, amb totes les dificultats del principi. Al ser un celler que va créixer en plena crisi, segurament t'has pogut adaptar millor cada vegada que hi ha hagut una crisi, perquè al final ja veu néixer en una situació en què res no era fàcil ni us venia regalat, no? Per cert, ens diuen que el Ramon de Margalef diu que era Licos, que efectivament ho has dit bé, era Licos, i també aprofito per saludar amb gent que ens està dient hola, per exemple, en JJ Florença, que diu faig tard, no pateixis, acabem de començar, després et farem spoilers si ens hem deixat alguna cosa. Com que això és molt d'entrar i sortir, si algú en algun moment vol fer alguna pregunta, ja l'hem dit, quan acabem tot això intentarem respondre-li. I a més, la Judit, que és la que sempre està al meu costat fent tot això, però ara no la veieu en pantalla, també està aquí ajudant-nos de manera que podrà respondre preguntes de qualsevol dels que ens les vagin fent. Estàvem situats en això, en l'any 2008, i tu en aquell moment vas veure que el negoci de veritat el faries tu, no recolzant-te només del suport digital. Per tant, suposo que ara deus haver pensat en el mateix, no? En què els llaços de confiança que ja has fet amb els teus distribuïdors, mantingue'ls, encara que ara tinguin un moment delicat, perquè ells són els que feu equip de veritat, no? I tant, i un equip gran, perquè aquí l'equip realment és el celler, el que se n'encarrega del mig, que seria el distribuïdor col·laborador,
i després el de la botiga o restaurador. O sigui, aquí tenim aquestes 3 franges, o sigui, celler, col·laborador, distribuïdor, botiga o restaurador, no? Aquí tenim un nexe de 3, però un nexe que són sota cavall rei, no? O sigui, d'aquí mengem tots. I no em vull saltar aquest pas per internet per arribar al consumidor final i aquests 2 del mig a la viruler. Això ho tinc claríssim. Per això no És a dir, que recordes en aquests moments en què la situació és delicada també per tu però també per ells, de que el més indicat és que continuïs el sistema que tenies de manera que permetés a tothom poder-se guanyar modestament la vida i quan les coses vagin millor, millor, però que en tot cas no has volgut fer cap salt ni cap invent per aquesta situació transitòria i complicada, evidentment. No, perquè a més ho vaig veure, o sigui, l'any 2008 ho vaig veure de primera pell, a més a Barcelona, amb el primer distribuïdor que vaig tenir, que és el francès, que Déu al cel m'escolti, que va ser un mestre per mi, ho recordo i el porto molt aquí dintre, que em va ensenyar molt. Em va ensenyar a picar pedra, però dura, i al final en sortim temps. I al final, tots aquests vincles, tenim des de l'any 2008 botigues que han confiat en Pescona i que ara són més d'una família, o sigui, som ja tota una família, directament. I això és maco de recordar. Que en moments dolents, gent que va confiar en tu, que van dir, hòstia, un altre Montsant, un altre vi, no sé què, no sé quantos, i van, apostem per aquest. Doncs jo aposto per amb ells ara. És a dir, recordar... També dic amb la restauració, O sigui, jo estic amb ells, o sigui, amb el que faci falta. Entenc perfectament aquesta política, que hi ha més gent que comparteix, que ens estan dient ara durant el directe, que comparteixen aquesta política comercial. Has pensat, Toni, si et vindria de gust que mentre xerrem obrissis algun vi, tinguessis alguna copeta per aquí davant? No sé si... Tens alguna cosa per aquí que vulguis ensenyar-me? Sí, no sé, que us ve de gust estar. Mira, jo havia pensat començar amb el clàssic, Pescona, perquè em ve bé per començar la part de l'entrevista que anirem parlant de la teva relació amb el vi, no? Vale. Una cosa, aquest és el clàssic. És el clàssic perquè l'etiqueta ja venia de quan els teus pares estaven al capdavant del celler? Bueno, remodelada, perquè el primer vi dels meus pares va ser aquest d'aquí. Vale? Aquest és del 98 i aquest és un 2018. Val, perfecte. És a dir, tu fas el restyling. Perquè tu, Toni, si no m'equivoco, tinc memòria de peix. I ara, pot ser que estudiis electricitat, tu? Sí, jo vaig estudiar electricitat, sí, a la Universitat Francisco Franco Laboral de Tarragona. Saps que això no me n'oblidaré mai, d'aquesta anècdota. Vaja, o sigui que podies arreglar l'electricitat de tots els pantans que s'inauguraven perquè tenies l'especialitat del nom de la universitat. Com és que al final acabes dedicant-te al vi si estudies això d'enginyeria electrònica? Mira, va ser com a Leó que els hi passa als religiosos, als monges o als capellans, que tenen la cridada de Déu. Doncs a mi em va cridar un cep o una ampolla de vi, em va cridar, noi, què fas? Vale? És l'anècdota, no? Jo t'explicaré per què vaig fer electrònica i per què després vaig tornar vaig tornar al cauce que vaig sortir, no? Et veig molt religiós, però m'està agradant aquesta part mística que tens a l'entrevista. Digues, perdona. Doncs això, què anava a dir? Per què vas fer electricitat? Jo tota la vida havia... Bueno, meus pares, vinya i celler i tot això ho havia mamat, no? Però no diré res en contra de meus pares, però quan ets nen i t'obliguen a fer coses que no t'agraden, o sigui, anar al camp amb aquelles hores del sol, quan ets un crio, doncs al final acabes agobiant, no? I renegues d'allò i jo no em vull saber, quan sigui gran no em vull saber res, saps? És allò de l'hijo pródigo, no? O diguéssim allò. Sí. Doncs dius, hòstia, no vull saber res. Per això em vaig ficar, algo que no se sembli en res, electrònica. Vinga, dale. Però tot just va ser que també em va agafar la reforma escolar, de tot el tema de l'ESO i tot això, i me vaig quedar, que vaig acabar la FP i em quedava amb aquell pas de què faig ara, tio?
continuo fent batxiller, me fico a fer mòduls, hòstia, un merder. I en aquell moment, doncs, el meu pare va començar un projecte molt xulo que es deia l'Associació Filoxera, que s'ajuntaven filòlegs del vi, amants del vi, se reunien una vegada al mes en un restaurant, triaven 4 vins i els tastaven i els comentaven. I aquest bullici de filoxera també va començar amb la Fira del Vi de Falset. La Fira del Vi de Falset va començar l'any 96. Que ara faria 25 anys, no? La filoxera, enguany seria 25 anys. La filoxera, l'associació La Filoxera, va ser una de les promotores de la Fira del Vi. És a dir, tu et trobes en aquell moment en què, després d'haver estudiat electricitat, penses que al final tampoc estava tan malament potser la vida d'estar al camp fent algunes coses i tal, i comences a veure-ho diferent gràcies també a altres coses. Però, de fet, tu comences no de zero, perquè ja tenies tradició familiar. El teu pare ja havia fet vi, la teva mare ja havia fet vi, no? És a dir, vas fer un petit parèntesi per fer aquesta part d'estudiar electricitat, però tornes una altra vegada a recuperar els orígens del que tenies, no? Amb ganes de canviar molt o no? Com dius? Quan vas fer de fill pròdig i tornes, amb ganes de canviar-ho tot, de fer coses noves? Tot, començar de zero, començar tot nou i nous projectes, realment. Quan vam visitar el celler Pascona, una de les coses que més ens va sorprendre i agradar és que els teus vins són molt identificables. Hi ha tots els que formen la gamma de la família i després tots els que formen part una mica d'altres elements, com per exemple la Noi del Sac, la Maria Ganxa, el Trencaclosques, no? A la part de la família sempre penso que tenim lo petitó, tenim la germana, tenim lo pare, tenim la mare. Són molt identificables perquè tots són etiqueta Pascona, però en el fons el que em transmeten és que tu deus estar molt conforme, no?, amb la teva família, que a cadascun d'ells els hi has dedicat un vi, no? Bueno, sí, ens han personificat una miqueta i a més també han personificat el caràcter d'aquell vi. És com si diguéssim aquell alquimista que intenta... Faré un recés a la pel·lícula del perfum, per exemple. Aquell que busca la perfecció del perfum i tot això i poder ficar la perfecció dins de l'ampolla. No he volgut fer aquestes cafrades, però el que he volgut també és personificar una miqueta el personatge i el contingut, no? O sigui, per exemple, el petitó, tinguéssim el petitó, que seria aquest, amb el perfil del meu fill, doncs el que hem volgut buscar és un perfil d'un vi jove, amb la innocència d'un nen, la puresa d'un vi acabat de fer, que no està corromput per res, sinó solament ha estat inoxidable, i el que volem ajuntar és aquest nexe d'unió de la infantesa d'aquest vi amb la infantesa del nen que està en la seva fase de... El que seria un vi més jove, un vi genuïnament jove, que no ha tingut cap criança, que és fàcil de veure, que segurament aquesta innocència li dona més fruita vermella o fruita directament, no? Que el paladar és més fresc. Després aniríem passant una miqueta amb altres parts del celler. Per exemple, la mare, no? Tindríem ja un vi molt més... És que vull deixar la germana pel final, si em permets. O sigui, seria una mica com la mare, no? Com imagines aquest vi de la mare? Home, la mare és una senyora, i per anar a buscar una senyora hem de buscar una senyora de varietat. I la senyora de varietat que tenim a la nostra terra és la garnatxa. Per tant, i a més hem seleccionat la garnatxa més vella amb un sol de granit, amb el qual la mare és ella, és un 100% garnatxa, amb 9 mesos de criança, una garnatxa molt perfilada, molt... O sigui, és una senyora, i a més la garnatxa, que no li cal maquillatge realment per ser atractiva. La teva mare és la Pascona, no? Sí, ella és l'herència. Clar, hi ha molta gent que diu, d'on ve el nom de Pascona? A veure, això s'ha d'explicar. Ve de que la teva mare li deien la Pascona, correcte? La de les Pascones. La de les Pascones. Vindria per dos que eren les tietes àvies d'ella. Val. És a dir, el metge de Falset, el doctor, es deia Pascó, no? Sí. Pere Pascó Rull. Va tenir 2 filles que vivien a la vostra actual casa. De fet, on feu els vostres vins, on els vostres vins, crec que era aquella finca familiar.
Sí, coneguda per les filles del metge com les pescones, no?, d'alguna manera. sí, sí, sí. I com que la teva mare tenia una excel·lent relació amb elles, familiar, però també sentimental, que s'estimaven molt, quan elles van morir-se, la teva mare va ser la que va quedar-se amb el nom aquest de Pescona, no?, una mica. D'aquí ve el nom del celler, ho he explicat bé? Més o menys, més o menys. Les dos tietes àvies Sí, meves serien... Bueno, d'ella. De mi serien tietes besàvies. sí, Les tietes àvies, bueno, les Pascones, o sigui, Maripau Pascó i Guadalupe Pascó, se van quedar solteres. sí. Fruit de la Guerra Civil, tot això, va ser un Cristo, i les pobres dones se van quedar solteres. Això sí, amb una herència al darrere al·lucinant. Cosa que tenien propietats, una de les propietats importants era la finca Pascona, ¿vale? I també tenien unes possessions al poble també bastant importants, no? Però no tenien descendència. I fruit d'això, quan ma mare tenia uns 10 anys, la meva àvia, al tindre la quarta criatura, que seria la meva padrina, ¿vale? Se va ficar molt, molt malalta i va tindre que repartir els fills per les cases dels parents perquè no es podia fer càrrec d'ells. La meva tieta va anar a casa de l'oncle, mon tiet va anar a casa del padrí i ma mare li va tocar les Pascones, ¿vale? Perquè realment amb elles se les coneixia com a les Pascones, ¿vale? De Pascó, Pascones, ¿vale? I una nena de 10 anys que va caure a les mans d'aquelles dones que devien tindre en aquella època 50-55 anys, hòstia, va ser Un regal. benedicció celestial, no? I elles la devien cuidar d'una manera excepcional, no? Espectacular, espectacular. I a partir d'aquí, doncs, aquest nexe amb elles va ser fins al lecho de la muerte, perquè tot just la meva àvia van passar 4 o 5 anys, se va recuperar, va reclamar les criatures i les Pascones li van dir que no, que tu te quedes aquí i tu no te'n vas. Imagina't quines coses passaven llavors. Ara que trobem estrany haver-nos estat 2 mesos tancats a casa perquè hi ha un virus i tal, i abans, en situacions excepcionals que haurien haver viscut els nostres avis i besavis, com haver de deixar els fills repartits per cases per qüestions també de salut, no? Ens diu el Javier Robles que sempre ha sigut el gran ambaixador de la garnatxa. Bueno, una miqueta ambaixador de la terra d'aquí, realment. Perquè també garnatxes, carinyenes, una miqueta de tot, o sigui... Gràcies, Javier. D'aquí, recuerdos de Madrid. I la Tabuix diu quina història més bonica. És veritat que moltes vegades darrere dels cellers hi ha algunes històries que no us imaginàvem. Perquè, clar, tu veus el Toni amb la barba així hipster, no? Un tio que va anar a la Universitat Francisco Franco, clar, un tio seriós, però no saps que darrere té tota aquesta història meravellosa que ve de molt abans, de com era el falset de fa 100 anys amb un metge, no?, que tenia aquesta història i aquest drama familiar. És a dir, jo crec que en el fons hauria ser per la teva mare una cosa estranyíssima haver-se d'anar a viure a casa d'unes tietes àvies i al final com va acabar revertint aquesta situació, no? I això es veu en els teus vins, perquè ens queda parlar de l'Opare. És que en Ramon Margalef m'ha fet una pregunta que és molt bona, però me la guardo, Ramon, que és d'on ve la Maria Ganxa, perquè espero que la Maria Ganxa no sigui ningú de la família. No. Després en parlem de la Maria Ganxa. L'Opare seria l'altre dels grans vins que tindries tu, potser, dins del teu estol de la gamma família? Bueno, a veure, hi ha la línia família i després hi ha la línia dels monovarietals, que es diguessin, no? La línia familiar té una tendència a remarcar el caràcter de cada personatge de la família i el pare, diguéssim, que és un caràcter molt potent, un caràcter com ell, té un caràcter fort, és un home del camp de tota la vida. El record del pare de vi em recorda amb ell, o sigui, a mi me recorda les seves mans. O sigui, les seves mans, que són unes mans fortes, clivellades del treballar al camp, dels freds, dels hiverns, de les situacions adverses climatològiques que tenim al camp a vegades. Doncs aquestes mans que s'han forjat amb aquesta llicorella, aquesta argila i aquest granit, doncs personifiquen realment el pare, no? Que el tenim aquí. Ui. I aquí al darrere meu també aguaita, eh? Si t'hi fixes, està aquí. Sí, ara ho estic veient. De tant en tant ens vigila perquè no diem cap barbaritat. Això està bé, eh? Tenir una mica com penjat aquí un Cristo gros.
Hi ha una cosa que ens va passar quan la Judit i jo vam venir a fer la visita a casa del Toni. Ara em permetràs que expliqui una cosa privada. El Toni va dir, vull que tasteu el vi de l'Opare asseguts sobre el terra de Llicorella. Clar, em sembla que era l'estiu i feia bastanta calor. Evidentment ens vam cremar el cul, però tu volies que nosaltres sentíssim aquesta sensació per entendre que aquell vi fresc creix en aquestes condicions complicadíssimes, no? I tant. A veure, la llicorella quasi és el secret del privat, realment. Aquesta pedra, a part de ser molt mineral, que les arrels han de profundir molt per anar a buscar els seus nutrients, la transcripció del poder alcohòlic que té aquesta pedra és que és com una pantalla solar, no? com una placa solar, que durant el dia es carrega d'energia calorífica i durant la nit irradia tota aquesta calor. Imagina't la planta, en quin estrès ha de tindre i, a més, la concentració de sucre que ha de fer amb aquesta irradiació. Per això el pare té quasi 15-16 graus. Clar. El pare és el vi més reflexiu, és el que té una mica més de potència en boca, el que té tota la part més d'autenticitat d'aquesta part del terreny de la llicorella. Una altra cosa que sempre diu el Toni és que les seves parcel·les són com el Google Earth, no? Es pot veure la part en què cada sòl defineix cadascuna d'elles. El granit, per una banda, la llicorella, per una altra, la tercera que em deixo, quina deu ser? L'argila. Clar, l'argila, és veritat. Et volia preguntar també... Bueno, hi ha gent que ens diu... Ui, la Maria Ganxa, ha dit la Nuri Llopis, ha fet com ui, la Maria Ganxa. Explica'ns, no sé si la teva àvia... Jo no m'imagino que fossis un nen molt quiet, però tu a casa teva et deurien dir lo de la Maria Ganxa per ginyar-te una mica, no? Jo estava molt ginyat amb la Maria Ganxa, me feia molta por, la veritat, molta por. Us expliquem la Maria Ganxa. La Maria Ganxa era com un home del sac, però en lloc de ser home era dona i en lloc d'estar fora al carrer estava dintre casa. Normalment les cases de poble tendeixen a ser cases grans, amb diferents nivells, diferents puestos on se pot prendre mal, i la mainada encara més. Per exemple, soterranis amb cubs, cisternes o pous, o inclús les tres coses, simplement el forat de l'escala, la ximenea, les esborfes, doncs llocs on la mainada pot prendre mal. En aquella època, PlayStations, tablets i tot això, doncs no n'hi havia. I la veritat és que ens havien d'explicar aquestes històries perquè ens quedéssim amb cuidado en algun lloc que ens poguéssim veure. Per això explicàvem la història de la Maria Ganxa. Llavors a tu et va marcar la Maria Ganxa d'alguna manera? Me va marcar molt perquè, a més perquè només era Falset, perquè jo en aquella època infantil vivia entre dos pobles. Vivia entre Falset i Móra. El meu pare és de Móra, la meva mare és de Falset. La meva part infantil quasi la vaig passar mig i mig a Falset i Móra. Per això tinc dos vessants, vessant de Móra i vessant de Falset, que és 50-50. I per això allà baix aquesta història no s'explicava. És a dir, que la Maria Ganxa és un mite local que després tu has convertit en vi, però ensenya l'etiqueta, sisplau, perquè clar, no sé si va arribar a veure mai el Toni la Maria Ganxa, però la teva en concret està fent topless i la trobo certament empitonada, no?, amb tot el respecte. O sigui, tu vas aconseguir canviar el teu trauma infantil cap a una cosa que por no fa. Home, t'explicaré perquè, a veure, normalment sempre ens pinten les bruixes i els bruixots sempre com homes lletjos, fastigosos, amb berrugues, tots desmanegats. No, per què realment ha de ser així? M'hi pregunto, Doncs no pot ser un monstre d'aquests, una bruixa o un bruixot, no pot ser guapo, no ens pot engalipar de seguida. Doncs la Maria Ganxa, aquest personatge d'aquí, ens engalipa amb la vista directament, perquè et crida l'atenció, no, realment? És com una Gioconda que t'està mirant tota l'estona, no? Efectivament. Però també el que vam voler és, amb aquest vi, el vam voler fer amb dos vertents, no? O sigui, una vertent és una història molt antiga que l'hem transformat en una vinya que és molt antiga. A més, la part de la canyena més vella que tenim, fem aquest vi, que és un vi jove, que molta gent, que estàs boig, no sé què, aquesta canyena tan vella per fer un vi jove. No, és la que li dona. O sigui, jo el que vull és un suc de raïm exprimit amb aquesta ampolla, realment. Hi ha molta gent que t'hagi dit boig al llarg de la teva trajectòria. És que ara parlarem dels altres vins, com el Trencaclosques, la Germana...
suposo que, clar, l'Onoi del Sac, per exemple, és un blanc de negres, no? T'hi trobes sovint que et diuen boig o no? Bueno, boig, podem dir, hòstia, tio, tinguent això podies fer altres coses, t'agrada complicar la vida, pues sí, m'agrada complicar la vida. Realment m'agrada complicar la vida. És que el fàcil ja està fet, és que la veritat és que al final ja està fet lo fàcil. Anem a buscar coses diferents. No? Clar, després et trobes un vi com, per exemple, un vi com el Trencaclosques, que el Toni, quan me'l va ensenyar, em va dir, fixa't aquest vi, David. És un rosat de Syrah, no?, si no m'equivoco. Sí, bueno, el rosat no ho és, però bueno, encara que ho sembli, no ho és. No és rosat, perdona, no és rosat. Això ho has d'explicar. És el filtro d'Instagram que no va bé. No m'enganyis perquè aquest vi és un rosat. El que passa és que el Toni fa una trampa, el posa com a contrallum i diu que és blanc. Bueno, la Macarena acaba de tenir una idea boníssima, des d'aquí la saludem. Diu que vol un vi del Pinxo. Del Pinxo Porculero. Ja arribarà. Perquè, clar, la Macarena et coneix, però hem d'explicar qui és el Pinxo. El Pinxo és el nostre secretari. És un gos, vull dir. Sí. És el nostre gos de... Bueno, el gos de... El que se n'encarrega de rebre quan veniu a visitar-nos és el que ens rep... Quan vingueu a fer turisme al celler Pascona, el secretari que us rebrà és el Pinxo. El Pinxo, el Toni li diu, Pinxo, porculero, vine cap aquí. Llavors el gos ve. Si jo li dic qualsevol cosa al Pinxo, passa de mi absolutament. Al contrari, fins i tot amb llepa. Si treus un bastó ja el tens per tu, Sí? O sigui, a la propera vegada haig de venir ja directament. Llavors resulta que quan arribis a Pascona has de portar... Farem un pack, mira, vendrem un pack de no-turisme al celler Pascona que t'enviaran el pal a casa. Llavors, quan visitis, ja tindràs el Pinxo a la butxaca. I llavors ja li tires el pal i ja és feliç ell, ets feliç tu, no t'espantes. El Pinxo també és un element molt clàssic del celler perquè t'acompanya molt, no?, a la feina que fas cada dia a la vinya. Sí, ell sempre està amb nosaltres. Totes les activitats que fem al camp, i després el celler es queda fora mirant, sempre t'està mirant des de fora, per com estàs, i sempre t'acompanya sempre. Ell i el seu col·lega, el Nord, els dos. El Nord. Hem de dir que són dos, el duo. A l'story que hem penjat es veuen el secretari i després penjarem la del conserge, que és el Nord, que també està per aquí. Ja veieu que tot l'univers Pascona és com un llibre d'aquests de viatges, vull dir, és un univers a part, heu de gaudir-lo in situ. T'he tallat parlant del rosat, perquè és un rosat que no és un vi blanc que té color rosa, però tots els vins rosats s'han de fer una mica deixant aquella pell per la maceració. Tu com ho fas en aquest, perquè tingui aquest color així especial? No, és que no el busco, aquest color. A veure, el projecte és que quan ho vam fer, al principi de tot, aquest vi no tenia nom. No tenia nom. L'anècdota és molt xula, us explicaré. Qui posa els noms del vi? El poses tu el nom, entenc? A veure, moltes vegades lo fico jo, però costa molt ficar el nom en un vi. És que ja, no és fàcil, O sigui, primer, abans que ficar el nom, primer l'has de tindre i veure'l. I quan està parit, ben parit, després l'has de tastar i l'has de buscar. És que no pots crear un vi, no pots buscar el nom abans i després crear el vi. O sigui, és al revés, jo crec. Però tu el vas tenir clar quan et va venir al cap que li havies de posar trencaclosques, perquè era un trencaclosques per tu. És un trencaclosques. La veritat, aquest és un vi dels més complicats de fer, realment, perquè és un blanc de negres de Syrah. La Syrah és molt, molt, molt complicada, perquè és molt negra, i fer la blanca hauries d'utilitzar química pura, directament. Nosaltres, al celler Pascona, química no en volem saber res. També, a part, que de química era nul quan estudiava, ¿vale? O sigui, per això dic, fuera química, no em vull equivocar, no vull fer química, ¿vale? Algunes vegades hem d'utilitzar, però bueno, hi ha trucos especialistes per mirar-ho, per no cagar-la, no? O sigui, el trencaclosques és un Syrah, per tant, varietat negra, que tu la fas de manera que li treguis tota la maceració possible perquè quedi aquest color. És impossible fer-lo més blanc que això, no hi ha més remei, però és un dels rosats preferits de molta gent. Sentia l'altre dia que hi havia diversa gent que abans de fer tot això ens escrivien alguns instagramers molt amables i ens deien
Ostres, el trencaclosques és un dels meus rosats preferits. A més, tenim una anècdota privada amb el Toni i jo, amb uns amics de feina, que buscaven un dia un trencaclosques perquè els havien tastat en un restaurant i els havia encantat, no? És a dir, és un concepte de rosat bastant diferent del que sols tenir a la gamma de rosats. Realment, és que, a veure, ara faré un petit spoiler. L'any que ve faré un rosat. Bueno, l'any que ve, l'any 2020, vale? Faré un rosat. Vale? Com serà? Un rosat autèntic. Vols dir? Autèntic. Això és un blanc de negres. Això és un blanc de negres de Xirà, però que ha quedat rosat. Vale? El projecte d'aquest trencaclosques és igual com... Agafem el raïm directament a la premsa, 20 minuts tard de la premsa en separar el sòlid del líquid i en 20 minuts queda amb aquest color. Vale? Bueno, un color encara molt més viu, perquè després, al no tindre tenir, el perd. Això ho fem amb una garnatxa, per exemple, i queda blanca. Ho fem amb una carinyena i queda blanca. És molt fàcil fer un blanc de negres de garnatxa. Per això m'agrada complicar amb la vida. Per això vaig voler fer un blanc de negres de Xirà. Que al final va sortir un trencaclosques, perquè no l'encaixaves. I el nom de trencaclosques, t'ho diré jo, d'on surt aquest nom? Doncs estava en una cata a l'antiga botiga de l'Anna Casabona, a Valls, juntament amb el meu distribuïdor, que és els de Janer, tot just amb el Lluís Manyer, que és l'encarregat d'aquella zona en aquella època, doncs el vaig provar, el vaig portar en botella sense, o sigui, tot just sortit del dipòsit, i el vam tastar allà a veure què pensava la gent i què deia. M'encanta moltes vegades, abans de treure alguna cosa, provar-la amb molta gent, a veure el que diu, que realment si vol sortir a la llum o no surt a la llum, perquè va ser una petita prova. I la gent va quedar sorpresa i allí és el moment on se'm va encendre la llum, no? O sigui, el Lluís Manyer és completament calb i en aquell moment va dir ostres, aquest vi és un trencaclosques. Jo em vaig mirar la seva closca i vaig dir aquí l'has dau. Trencaclosques, que el Javier Robles ens pregunta què és com es traduiria com un puzzle, no? En castellà seria un rompecabezas, correcte, sí. I llavors va ser quan vas veure que aquell vi, que no era ni blanc ni negre, no era ni rosat ni no sé què, era realment un trencaclosques, no? El veus aquí a contrallum, el color, si us hi fixeu, el color no acaba de ser del rosat, no? La Tabuja ens diu, és un rosat diferent a tots i únic, no? Sí que és veritat que si l'hem tastat és un vi especial. I després tenim la Germana, no? Que la Germana és un vi que fa el Toni, que és l'únic, crec, dels que embotelles que no té DO. Sí, és l'únic fora del territori. Fora del territori. Aquest és de Mora. És el vi de Mora. O sigui, aquest és el de la part sentimentalment del teu pare, no? De tots els orígens de la família Ripoll. La part del meu pare. Realment és macabeu del meu pare. Macabeu de 45 anys. És un macabeu amb una mica de moscat, pot ser? Sí, una miqueta de moscat, un 10%. Que li dona aquest puntet tropical, més cremós. Li dona... Ara faré un incís amb l'electricitat. Ara ja no, però antigament ara els fluorescents ja són de LEDs i tot això que han canviat, no? Però abans els fluorescents necessitaven un cebador, que és aquella petit artilugi que va amb el fluorescent, que és cilíndric, que està dintre, i fa clic-clic, fa com unes xispes, no? Doncs el moscat de Frontignan, el moscat de gra petit, és aquest 10% que fa de cebador amb el macabeu que fa que, pum, exploti. Molt bé. Suposo que t'hauran fet moltes vegades la broma que els teus vins són elèctrics o que d'alguna manera tenen llum pròpia, no? Amb tota la conya d'haver estudiat electricitat. T'hauran fet més d'una vegada aquesta broma. Aquest símil del cebador és molt bo per entendre que només amb un 10% ja li pots donar tota l'energia al vi, no? Sí, normalment és un cebador, pam, i encén el fluorescent de cop. Molt bé. Em sembla, si no m'he... Digues, perdona, digues. Perdó, que jo vaig tot a tope. Digue, el macabeu... No, tu, tranquil. Sempre que seria un similar a la carinyena, que sempre ha sigut una varietat de segona o de tercera, sempre pel damunt hi ha hagut varietats que estan millor, que sempre ha sigut de relleno, però jo em vaig trobar amb un macabeu l'únic blanc que tinc, o sigui, no tinc res més de blanc, només tinc el macabeu.
i vaig tindre que buscar la vida. I què feia? Macabeu. Doncs Macabeu. Més tard van plantar un muscat de gra petit, però en principi les anyades fins l'any vam entrar al 12. L'any 12 vam entrar en muscat ja, que vam plantar. Però fins a l'any 12... Tens raó que el macabeu cada vegada el valorem més. Era una varietat autòctona nostra, una de les grans varietats que hi ha a Catalunya. De fet, crec que és la varietat més plantada de tot Catalunya, perquè hi ha més blancs que negres a Catalunya i que és una de les varietats més importants que tenim. I, en canvi, la fem servir molt per fer copatges de vi, per fer copatges de cava. Salut, Toni, salut. També tinc aquí una mica de vi. I està sortint de l'armari, Potser el macabeu l'estem començant a reivindicar com a varietat autòctona i cada vegada hi ha més monumentals. Jo crec que sí. A veure, hi ha molta forofo amb el xarel·lo, amb la garnatxa blanca, que són dos varietats excepcionals, no vull dir res al contrari. Però la macabeu sempre ha sigut una varietat una ventafocs, no? Realment. Que si tu la vesteixes guapa, queda espectacular. Estic d'acord amb tu, igual que una mica passa amb la parellada, que també és una varietat blanca que també hem de saber reivindicar. Deixa'm que passi l'Honoi del Sac. Perquè, clar, tu dius, és l'únic blanc que tinc, però la gent que ens estarà escoltant dirà no, Toni, que també tens l'Honoi del Sac, però és que no és blanc, perquè ell no fa res que sigui fàcil. Com és que és blanc? És que si no et compliques la vida no és divertit, és que després no m'avorrit. Ho estem notant en aquesta entrevista, Doncs és un blanc de negres. És un blanc de negres. És un blanc de negres. Realment l'Honoi del Sac neix i aquest és l'únic que tenia el nom abans, però vam tindre un problema grave i vam tindre que canviar el nom. Però tant anomenar l'home del sac per dir la Maria Ganxa, al final havíem de crear un vi que es digués l'home del sac, no? I aquest és l'únic que me trenca la tradició del vi, primer el vi, després el nom, no? Però li tocava l'home del sac, Però el tema de marques vam tindre un problema que ens vam entendre, també l'administració és la repera, també, o sigui, és l'hòstia. Vam registrar la marca, tal i qual, no sé quantos, sí, tira, no sé quantos, i un any després van dir, no, és que aquesta marca la tens de retirar, que està registrada, que no sé quantos, està registrada, no sé quantos. I tot just va ser que un altre celler, un celler no, era una companyia distribuïdora, que tenia registrat l'home del sac, però es va registrar el mateix dia, però amb 2 hores de diferència. Ells ho van registrar a les 10 i jo a les 12. És que no m'estranya això que dius, perquè la setmana passada vam fer una entrevista amb una dissenyadora d'etiquetes de vi i ens explicava que una de les coses que feien, l'Anna Serra de Grou, és que quan tenen el nom triat van a mirar el registre, perquè n'hi ha tants que poden assemblar-se que això fa que hi hagi una competència tan gran que potser aquell nom que havies pensat acaba no sortint i n'has de posar un altre. És a dir, que abans de patentar tot això es registra. Tu per només 2 hores de diferència. Sí. És curiós, però bueno. Molt bé. I tant parlar del trencaclosques i tant parlar... A veure, l'home del sac, l'Honoi del Sac, que al final han pogut arreglar amb el noi del sac, no? El noi del sac, al final, tant parlar de l'home del sac amb la Maria Ganxa i tant parlar d'un blanc de negres amb el trencaclosques, que aquí seria la triologia, o sigui, serien els 3 vins, on estàs, corazón? Que serien Maria Ganxa, trencaclosques, d'aquests dos, naix aquest personatge d'aquí. I és això, o sigui, tant parlar de la història de l'home del sac, però perquè és molt més general l'home del sac que la Maria Ganxa, havia d'explicar aquesta història. I tant parlar d'un blanc de negres, que al final han pogut fer un blanc de negres. O sigui, això són les proves. Tot acaba de dir una conclusió, tancar el cercle, no?, del que acabes fent. Aquí tanquem el cercle, totalment. Perquè, clar, has dit... O sigui, la notícia que has avançat, l'exclusiva que ens has regalat, és que l'any que ve treus un rosat. Un rosat, no un rosat com el trencaclosques, que és un rosat de negres, o un blanc de negres que queda un color una mica... Un rosat com los de Navarra. Un rosat com los de Navarra. Sí, com els rosats que es feien abans. A veure, aquest tipus
És tipus Un color Provença. fluorescent. Sí. Això és tipus... Això és los rosats de Florence, de Florença, de Provença, de la zona de Provence, de França, doncs són tots amb aquest estil, amb aquest color pell de ceba, aquest color tant, que s'ha ficat molt de moda. Però les modes, ja ho saps, canvien. Van passant. I realment, a veure, faré una prova pilot, O sigui, primer provarem de fer un rosat, però un rosat allò contundent. O sigui, un rosat... És que en JJ Florença ens ha preguntat fa una estona què en pensaves de la tornada dels vins brisats, de la tornada entre cometes, no? D'aquesta nova moda de fer vins brisats. Què en penses, tu? Home, la germana és un vi brisat, també, Té un color d'aquest intensos, una mica més... Amb la germana fem una maceració pericular d'uns 3-4 dies, en el qual... Perquè t'explicaré, la macabó és tan neutra que realment a la pell és el que hi ha el millor, saps? O sigui, a la pell hi ha el millor. I per arrastrar tot aquell aroma a tots aquells compostos fenòlics que té la pell, doncs l'has de fer amb maceració, infusió, maceració i remenant el dipòsit, no? I és d'aquesta manera que és el brisat que es diu, que és la maceració amb les pells, la fermentació amb les pells. Nosaltres no fermentem amb les pells, però fem una maceració amb les pells, que també seria un brisat. Això està molt ben explicat perquè hi ha alguns conceptes de vi que els instagramers de peu plans perdem, no? És a dir, un vi brisat vol dir que és un vi que ha macerat amb la seva pell més del normal perquè tregui tota aquesta part de les aromes, a més del color, de moltes de les notes que acabarà tenint. Llavors, a la pràctica, un vi brisat seria un vi una mica més musculat que un que no ha sigut brisat perquè, clar, té més substància. Ho he sabut resumir bé, més o menys? Sí, més o menys. T'explicaré. Antigament, a veure, és que el món de l'enologia ha tingut moltes revolucions. La revolució del sulfurós, la revolució de l'inoxidable i l'última revolució va ser l'aportació del fred, no? Però antigament el vi se feia amb cubs, o sigui, amb trulls, no? I se ficava tot dintre, tot raïm, rapa, tot dintre. Blanc, negre, fos el que fos. Per això els blancs sortien uns blancs molt, molt potents, fins que es va descobrir que si el blanc lo prensaves directe i a més fermentaves el suc, sortia un blanc molt, molt fi i molt arreglat. No? Ara, moltes vegades tornem a l'antiga, que com la gent han tornat amb les àmfores i tot això, però hi ha moltes coses que si tornem a l'antiga després no funcionen. També hem de tindre molt... tocar de peus a terra, perquè hi ha moltes coses que s'han desconnectat, o sigui, s'han deixat de fer i ara tornem a buscar-les. Per què? Les àmfores oxiden molt i ara cada vegada el tema de les àmfores va menys. Va haver un boom de les àmfores, ara cada vegada menys, perquè el vi queda molt oxidat i no té molta vida després del futur. Llavors també el tema dels brisats, perfecte, però s'ha de controlar molt, perquè si tu fas un brisat com hauria de ser un brisat, que és del primer dia fins a l'últim de fermentació, després són uns vins molt musculats, molt potents, que després el mercat costa molt d'introduir aquests tipus de vins, s'ha d'anar molt al tanto. Per això fem fraccions de brisat, no fem un brisat total. L'Andreu Vives, un expert, ens diu és l'elaboració de negres per fer un blanc, que penso... Jo portava un minut explicant-ho i ell ho ha resumit amb una frase. Per cert, et saluden els de Discavi, que diuen que ets el millor. Hi ha molta gent que en aquesta entrevista agraïm les preguntes que ens feu, perquè, lògicament, amb la vostra aportació, l'entrevista és molt més coral, és molt més plural. A més, ja veieu que el Toni és com aquells porters que li vas xutant i ho remata absolutament tot el que li demanem. Per anar acabant, volia plantejar-te què creus que passarà a partir d'ara. És a dir, si tu pots preveure... No et dic gaire enllà, però d'aquí a la barema. Tens por, per exemple, que aquest any hagis de deixar raïm al cep perquè veus que tens vi al celler, que no has pogut beure, que no has pogut vendre, perdona. Et condicionarà? No, al final el que farem és ens ajuntarem tots i ens ho veurem tots, Abans de llançar-lo, avisa'ns, D'aquí no es llança res, A veure, he sentit moltes coses. És allò com si diguéssim, he vist les orejas del lobo, no? A veure, se senten moltes animalades, se senten moltes cafrades. Realment, toquem de veus a terra. Estem en una situació que és la que estem. A veure, almenys nosaltres, enguany, jo ara tinc capacitat per omplir tot l'oceller una altra vegada. O sigui, ara mateix. Jo, enguany, també t'he d'explicar la meva situació. Enguany he volgut embotellar tot el meu vi abans del mes de març per tindre tot disponible. Què tinc ara? Tinc l'oceller buit ara mateix.
D'acord? O sigui, jo la puc absorbir tota una campanya. Altres no sé el que faran. També et puc dir que poquet a poquet el vi va sortint. O sigui, no és allò que sortia i cada vegada que es van obrint, se va desescalant, ve una miqueta, una llumeta més al fons, no? Jo crec que enguany serà un any difícil, però l'anyada pinta molt xula. Això t'ho dic jo, un 2020 pinta molt xula, perquè o sigui, amb aquest paron que ha sigut d'avions, barcos, contaminació, camions i tot això, us heu fixat que no ha parat de ploure? Portem un mes d'abril brutal d'aigua, ara aquest mes de maig torna a vindre aigua, una primavera molt abundant, que jo és que no recordo cap primavera com la d'enguany. Cap. I tu creus que té relació, té causa-efecte amb la baixada d'emissions de CO2? Sí, perquè el transport ha aturat bastant, ha caigut bastant. Jo crec que és més el tràfic aeri, perquè els núvols i tot això, desviacions de tormentes i també coses que hi ha per allà baix de parcs temàtics i coses d'aquestes. Què vols dir, parcs temàtics? Ara sembles Expediente X. No, és que no ho sé, és que no vull dir res, ja està. No vull dir res. Ahí lo dejo, no? Ahí lo dejo. Quan hi ha coses així obertes de turisme i tot això, de la zona de la Costa Daurada, val, ja t'entenc. Aquí no plou mai. No plou mai. I enguany portem uns registres d'aigua brutals, que estan rajant. O sigui, jo he anat per la finca i està rajant tot. Hi ha una quantitat d'aigua que fa esgarrifar. I uns nivells d'herba que et tapen. O sigui... Bé, us haig de confessar que jo avui he sortit a córrer després de 50 dies confinat a casa. I vaig pels camins de sempre. Però, clar, els camins estaven exuberants que semblaven una selva. Jo aquest dematí m'he deixat les cames esgarrinxades perquè al lloc on vaig, clar, tu cada dia tens la sort d'anar a la vinya i veure que allò va com un tiro. Però jo ho he vist avui. En 50 dies de no anar al bosc, el bosc està despentinat, està exuberant, està amazònic. És una passada. Per tant, tu preveus que serà una bona barema perquè allò que en diuen de l'abril cada gota val per 1000, aquest any hem guanyat bastant, no? Molt. A veure, jo prevec una producció molt bèstia, perquè ha plogut molt, hi haurà molt aufana. I també el que prevec, a veure, estic veient que com no podrem sortir, no podrem anar de vacances, no podrem anar de viatge i tot això, veig molt turisme local, o sigui, territorial, i veig que en el turisme aquí al Celler pot ser a l'hòstia. Això és una bona cosa per proposar-vos també, en la part que ens toca, que nosaltres hem vingut aquí, per veure una miqueta quina és la voluntat, no? Que és la d'intentar visitar llocs de proximitat, llocs autèntics, llocs autòctons, persones que, com el Toni, quan us facin la visita us la farà ell, amb el pinxo, per descomptat, amb els seus vins, passejant per la finca, amb la possibilitat de fer-ho segur, perquè podrem tenir tota la distància que vulguis, perquè tros en teniu per anar tranquil·lament una cada 2 metres, o fins i tot 2,5 per voler ser ja, vinga, va, 2,5, no passa res, no? Ben segurs, i després disfrutar d'uns bons vins, que són els que tenen ells, vins que tots tenen alguna cosa especial, que tots tenen alguna història, com la que avui hem intentat condensar. Hem de deixar-ho aquí perquè, si no, el senyor Instagram ens tallarà l'emissió, però ha estat un plaer compartir aquesta estoneta amb tu. Agraeixo moltíssim al Toni la confiança que sempre ha tingut en Enoturista, sempre des del primer dia, sempre hem tingut en tu una persona que ens ha tractat amb moltíssima amabilitat. I una abraçada molt forta també per tota la teva família. I també agrair a tota la gent que avui ha volgut unir-se a la conversa explicant aquestes coses i deixant que el Toni expliqués les anècdotes. Em quedo sobretot amb 3 o 4 coses. Una, que potser acabes fent un vi rosat l'any que ve. 2, que potser acabes sent un vi com els de... Potser té la imatge del pinxo, no sabem encara quin nom tindrà, això ho deixem. I que aquest serà un bon estiu. Potser serà un estiu per conèixer cellers com el del Toni en persona. Si heu tastat el seu vi i voleu acostar-vos a Falset, un lloc molt xulo per visitar, molt interessant i amb una proposta vinícola, com a mínim, personal. Anava a dir fàcils, no fa res. El Toni no ho fa res fàcil. Ja veieu que a ell li agrada això. Però aquí està per mi la clau de tot plegat i el que el fa especial. Toni, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. L'any que ve ens hem de tornar a veure en aquesta època, però en persona, a la Fira del Vi de Falset ja, amb aquella cua de quan tot torni a la normalitat, no? A veure si arriba. A veure si ens veiem abans i tot, eh? Cuida't molt, una abraçada. Igualment. Gràcies a tots els que us heu unit, gràcies a tots.
Tornarem en un altre directe ben aviat, en aquest d'avui, amb el Toni del celler Pascona. Ens ha servit per explicar moltes coses de la seva història i també algunes de les que passaran aquest estiu. Però sobretot deixeu-me que al final d'això reivindiqui que potser ha arribat el moment de pensar més en el paisatge que tenim a la vora de casa, en les propostes turístiques que tenim a la vora i que pensem sobretot en donar valor a gent que, com el Toni, són pagesos, viticultors i elaboradors, que es guanyen la vida en aquests moments així també, igual que nosaltres, de la millor manera possible amb un projecte turístic interessant. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat i fins una altra. Adeu! Adéu!